Per un Nadal màgic farem un encanteri. Prepararem la poció i deixarem que es refredi. I ara tots us presentarem els ingredients màgics. 10 grams de tendresa, 3 grams de comprensió, 5 de tolerància i 4 de passió. Posarem un grapat de porcins de bondat, mesclarem suaument i per no com per cas, abraçar el vent.